progressivament, ho fem a poquet a poquet. Mira, jo les vaig a veure ja. Perquè sempre li costa més que a les pesoles. Les pesoles les tiro al mateix moment que l'arròs. Sempre li costa tirar una cosa. Preparo el calamar. Si quan se fa l'arròs no és el temps de les carxofes, doncs no se'n posen. No és ara perquè n'hi ha a la botiga.